Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a l'Associació de Vinculars de Catalunya i al meu sisteré per convidar-nos. Nosaltres som una entitat constituïda, gestionada i dirigida per les pròpies persones que van passar per l'experiència del trastorn mental. I bueno, una de les nostres línies d'actuació té a veure amb la lluita contra l'estigma i la discriminació. I hem elaborat aquest taller dirigit, en primer lloc, a les pròpies persones del col·lectiu per donar eines això, per intentar superar aquestes barreres que a vegades es fan tan o més difícils que els propis símptomes del trastorn endavant. Dit això, bueno, començarà la meva companya Mònica a exposar què és això de l'estigma. Gràcies. Doncs bé, començarem una mica per el que és l'origen de la paraula estigma. Estigma és una paraula d'origen grec que significa i significava per una part picadura, punxada i la seva marca o senyal, i per altra banda senyal aplicada per a distingir una condició social inferior o criminal. Aquest serà el significat que ens interessarà en aquest taller, doncs veure com una marca o senyal que és diferent a la resta se li pot atribuir una condició social inferior. Un exemple doncs, seria com es marcava els esclaus com a la ramaderia. No? La paraula arriba a l'època moderna del cristianisme i perdura en els nostres dies per la devoció mateixa, la bibliografia, pel·lícules, per exemple, i estigma també se li deien les marques sagnants de les ferides de Jesús crucificat. Bé, passem a una mica avançant en el temps. El sociòleg Erving Goffman recupera la paraula en el llibre Estigma, la identitat deteriorada, en el 1963, i la paraula anomena atributs o característiques que expressen una identitat social devaluada o inferior perquè és percebuda com contrària a les normes socials i culturals establertes i té en compte les relacions que s'estableixen entre la persona estigmatitzada amb el seu propi estigma i amb la resta d'individus. Aquí ja veiem que hi ha una relació de poder. Després, al llarg de la història, hi ha hagut molts col·lectius estigmatitzats. Podem comentar doncs, col·lectius com serien les dones, les persones d'origen ètnic no caucàsic, no blanques, les persones del col·lectiu LGBT, que serien lèsbic, gai, bisexual i trans, les persones amb trastorn mental, i ara doncs, us preguntaríem si coneixeu altres col·lectius que hagin sigut objecte de discriminació, d'estigma. Sí. Jueu seria un bon exemple. Negres. Bé, ja ho posa, els negres. Inclús la pròpia família. La pròpia família, és molt interessant aquesta intervenció. Drogadictes, no? Què? Drogadictes. Sí. Jo m'hi trobo. Amb aquesta situació. Amb la meva altra. Ja. I què tenen en comú totes aquestes persones i col·lectius? Penseu que tenen alguna cosa en comú? No són, estan mirats com a normals. Sí, però aquesta seria com una conseqüència, no? Que tots aquests col·lectius estan discriminats. Sí. Però que alguna característica, algun atribut que... No estan dins de l'estàndard que es considera com a bo. Correcte. Que les normal. Deixen a part. Seria tot això doncs, el que seria la discriminació, no? Parlaríem. Però hi hauria alguna cosa a part, doncs, en comú, alguna... Un rebuig. Val. Sí. Doncs bé, parlaríem d'això. El que trobaríem en comú seria aquesta discriminació, però en si, com a essència, aquestes persones, col·lectius, veiem ara com es produeix l'estigma, no? Però doncs veiem que no hi ha cap atribut que sigui en comú. A veure, a la producció de l'estigma, el problema de l'estigma no resideix en l'atribut
estigmatitzador, per exemple, la religió, el color de la pell, el gènere, l'orientació sexual, ni en la persona que el posseeix, sinó la desafortunada circumstància de posseir un atribut que en un context social donat condueix a la devaluació. Això és de Crockett, el 1998. Llavors, cal destacar que és molt important en la producció de l'estigma aquest context social. Aquest context social doncs, serà una mica també el que ens dona pistes d'aquest estigma. Si el problema no resideix ni en l'atribut estigmatitzat ni en la persona que el posseeix, com es produeix l'estigma? Doncs bé, perquè en aquest determinat context històric i social se li atribueix aquesta característica que es considera inferior, devaluada. I això és, la fa diferent a la resta, aquesta diferència que tots més o menys heu comentat, no? Molt bé. Les característiques distintives de l'estigma, doncs trobem que l'atribut estigmatitzat en si no és bo ni dolent. El color de la pell no és bo ni dolent. El gènere, el fet de portar un diagnòstic en salut mental no és bo ni dolent en si mateix. La devaluació és una construcció contextual, és a dir, en un context social i històric, doncs determinat es construeix aquesta devaluació. I l'atribució i la devaluació evidencien unes relacions de poder desigual. És a dir, l'atribut devaluat es considera inferior en relació sempre a la resta. Trobem que l'estigma és social. En una societat es pot donar un estigma i en una altra societat no. És històric. En una època o en una altra també doncs, podem trobar estigma. I és relacional. Com vèiem, hi ha unes relacions de poder. Bé, veiem ara el procés d'estigmatització que consta d'una sèrie de passes i com comentàvem, doncs, tot i que em sembla que em faig una mica pesada, però és molt important aquest context social perquè és una mica el que determina també la producció de l'estigma. Doncs aquesta sèrie de passes començarien per la identificació i atribució d'una característica distintiva d'una persona o col·lectiu. Per exemple, la quantitat de melatonina que porta la pell doncs, és una característica distintiva d'una persona o un col·lectiu. La valoració negativa seria la valoració que se'n fa de la característica o condició atribuïda. És a dir, el color negre, es fa aquesta valoració, el color negre és dolent. Després, la generalització causal, explicant tota la persona i els seus actes per l'atribut negatiu. Totes les actuacions que faci aquesta persona són dolentes perquè és negra. I la devaluació o valoració negativa, és a dir, valorar la persona o el col·lectiu que porta aquesta característica atribuïda de manera negativa. La raça negra, les persones negres són dolentes. També doncs, podríem fer aquesta similitud en el diagnòstic, no? Que pel fet de portar un diagnòstic ets d'una determinada manera, ets perillós, ets mandrós, etc. Després trobaríem els components de l'estigma. L'estigma està composat de dos elements. A nivell cognitiu trobem els prejudicis i a nivell conductual la discriminació. Els prejudicis són un conjunt d'idees errònies i estereotipades atribuïdes a la persona o col·lectiu. Per exemple, en el cas del gènere, doncs, encara avui, per exemple, la dona, el tipus de feines que se li atribueixen són feines que tinguin a veure amb tenir cura amb els altres. O en el cas doncs, del trastorn mental, que es fa aquesta atribució, aquestes idees errònies de perillositat, impredictibilitat, de mandrosos, etc. En el cas de la discriminació, parlem d'una sèrie de conductes de rebuig, de menyspreu i distància social vers a la persona o el col·lectiu. Per exemple, doncs, una conducta seria de trastorn mental, una persona que té trastorn mental, doncs que es trobés que la gent del seu voltant es rebutgés i hi hagués una llunyania o fins i tot un rebuig.
L'estigma pot ser de dues formes, segons l'origen. Ens trobem amb l'estigma social, quan és la societat la que reprodueix els prejudicis i la discriminació cap a la persona o col·lectiu. Aquí hi ha té un paper molt important en els mitjans de comunicació, tant en el fet de fer d'altaveu del que és l'opinió de la societat com de crear opinió. I també ens trobem l'autoestigma, quan és la pròpia persona afectada la que reprodueix els prejudicis i la discriminació cap a si mateixa i al seu col·lectiu. Aquí, per exemple, una persona amb trastorn mental que de tant sentir que no és capaç de fer coses, ja sigui doncs, estudiar, treballar, etc., s'ho acaba creient i deixa d'intentar-ho, deixa de fer-ho, perquè s'ho ha fet, aquesta creença se l'ha fet de seva. A l'origen de l'autoestigma, la persona s'autoestigmatitza, reprodueix cap a si mateixa aquests prejudicis socials, aquestes idees errònies i estereotipades que hem comentat, no? Del seu entorn, dels mitjans de comunicació, i acaba així sent objecte de la seva pròpia discriminació i menyspreu. Per exemple, les persones grasses reben conductes de rebuig en algun cas, i en algun moment doncs, pot ser que se sentin, tinguin por a relacionar-se, tinguin por a rebre aquest rebuig i es quedin tancades a casa. I bé, ara ens preguntem, com pot la pròpia persona autoestigmatitzar-se? Doncs bé, perquè no som impermeables al nostre entorn. Allò que es diu de nosaltres i la manera com ens tracten ens afecta a la nostra autoimatge i a la nostra autoestima. Parlem d'autoimatge dient la valoració que fem de la nostra imatge, del nostre cos, i de la nostra autoestima és la valoració, acceptació i apreci que es té d'un mateix. Bé, ara parlarem del contingut de l'estigma. Ens preguntem quins són els prejudicis més habituals en salut mental. Doncs bé, els enumeraré, són la perillositat, la impredictibilitat, la disminució psíquica, la infantilització, l'objecte de burla, la culpabilització i la genialitat. I ara la meva companya, la Maria, us ho explicarà. L'atribució de la perillositat. El prejudici més estès ens presenta com a persones violentes, perilloses i o criminals. Pot prendre dues formes. Si porta el diagnòstic, és perillós. Si es comporta violent, deu tenir un trastorn mental. Bé sabem, tots molts de nosaltres, que és justament el contrari. Som nosaltres els que rebem aquesta violència per part de la societat. L'atribució de la impredictibilitat és una variant del prejudici anterior. Ens representa com a persones de reaccions volubles, impredictibles i mai de refiar. No importa si la conducta no justifica l'atribució. És com si no poguéssim mantenir nosaltres portar a terme coses que volem fer a la nostra vida, tenir una responsabilitat o corresponsabilitat amb les altres persones. Ens estigmatitza d'aquesta forma. La confusió amb la disminució psíquica. Un altre tipus de prejudici ens presenta com a persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest estereotipi erroni ens atribueix dificultats de comprensió, raonaments il·lògics, nivell cognitiu baix, fins i tot ens atribueix que són com persones amb menys capacitat intel·lectual. I això és, per exemple, persones amb síndrome d'Asperger. Resulta que de la població que té aquesta malaltia, el 50% d'ells són persones superdotades. La infantilització de la persona és una variant del prejudici anterior. Ens presenta com a persones emocionalment immadures, capritxoses i impulsives. També ens pot presentar com a desvalits, dependents i incapaços de prendre decisions. És el que comentava abans, com si nosaltres no poguéssim portar una vida totalment independent com una altra persona. Ens invalida. La repressió de l'estigma com a objecte de burla.
És una forma de prejudici semblant a les dues anteriors. Ens representa com a persones ridícules i maldrestres, motiu de riure. També pot presentar el trastorn mental com a quelcom alliberador i divertit. I d'alliberador i divertit ens sembla que tots els que hem passat un brot no en té res. Culpabilització de la persona. Un altre prejudici molt estès ens representa com a responsables de la malaltia. Segons aquest estereotip, si tens un trastorn mental o no et recuperes és perquè feblesa de caràcter, manca de voluntat, personalitat mandrosa, etc. Això és totalment erroni perquè nosaltres fem esforços per tornar una altra vegada a adquirir aquella normalitat en la que ens pot portar a portar la nostra vida al dia a dia. I sense tenir que necessitar l'ajut dels altres. Conviure amb ells però no ser dependent d'ells. L'associació amb la Generalitat. Aquest és un estigma que sembla bo, però ja veureu. Una forma molt particular de prejudici ens atribueix una tendència a la genialitat i o a la creativitat artística. Es tracta d'un fals positiu, una idea que sembla positiva però és falsa. Atribueix la creativitat o ingeni al fet de tenir un trastorn mental. No pel fet de tenir un trastorn mental si és un geni, hi ha unes altres característiques. Moltes vegades el que pateix el geni o la persona que no té genialitat és el dolor d'aquest trastorn mental. Contingut de l'estigma en quant a barreja i arrel dels continguts. Els diferents tipus de prejudici solen aparèixer barrejats entre si. Exemple, el geni bo és perillós i ridícul. Estan profundament arrelats, ja que ens arriben des de petits i per molts altres guies. Qui no ha patit o ha sentit en pobles dels pares, per exemple, ui, de què? Mira per on ve el boig, no? I aquest també, i que fa coses estranyes i genialitats. És un dels estigmes també molt arrelats a la nostra societat occidental. Els prejudicis i la discriminació tenen greus efectes psicosocials. Funcionen com a límits i barreres, no sempre visibles, però per molts difícils de superar. Els efectes que té l'estigma i l'autoestigma incrementen el patiment i dificulten de sobremanera la recuperació. Bona part de les dificultats no són pas pels símptomes, sinó per les reaccions dels altres i per les pròpies limitacions. Quants de nosaltres no hem rebut, quan estem en una etapa, diguem, baixa, el fet que el nostre entorn no entén el que ens està passant i ens sentim totalment apartats d'una societat que és per tots o hauria de ser per tots igual. Quins efectes concrets genera l'estigma? Els efectes concrets de l'estigma depenen del contingut específic dels prejudicis. Contingut del prejudici, efecte de l'estigma, bé correlacionat, això està claríssim. L'atribució de perillositat i d'impredictibilitat genera por i nyanyia. Si ens representen com a monstres, ningú no ens vol al seu costat. Tothom s'aparta de nosaltres, d'aquesta perillositat, entre cometes, que tenim a duc. El prejudici d'incapacitat produeix pèrdua d'oportunitats i marginació sociolaboral. A les empreses no volen persones incompetents, mandroses o irresponsables. Hem de veure com una empresa pot tenir un càncer o pot tenir fins i tot una altra malaltia qualsevol i no passa res, que fins i tot els teus companys doncs t'estan sostenint. En canvi, una malaltia mental sempre és més dolorós de dir, perquè sempre, si no veus el rebuig en aquell moment directe, el sentiràs per darrere. Altres efectes concrets de l'estigma social són infantilització, per tant, es correspon a un paternalisme dels nostres éssers estimats que tenim al voltant i fins i tot d'una determinada part de la societat. Objecte de burla. Origina vergonya a la persona que sofreix aquest estigma.
Culpabilització, l'exclusió sanitària. Bé, ara ens preguntem quins efectes concrets genera l'autoestigma. Doncs bé, el sentiment de vergonya i la por al rebuig porten a la persona a cercar l'aïllament i la solitud. Ningú no vol patir el rebuig dels demés ni ser mirat com a diferent. Llavors pot passar a vegades que anticipes aquest rebuig i per no viure aquesta situació estressant que no, a ningú li agrada, doncs no s'estableixen relacions i un mateix s'aïlla. Ser vist com a incapaç, objecte de burla i rebuig social, afecta molt negativament a l'autoestima, ja que ens mirem i valorem a nosaltres mateixos en funció de com ens miren i valoren els altres, i en concret doncs, les persones més properes i en qui tenim un vincle més, més estret. Acceptar els prejudicis socials d'incapacitat porta la pròpia persona a autolimitar-se. La incapacitat, en bona mesura, és efecte d'una profecia autocomplerta. És a dir, ens comportem com s'espera o com s'esperava de nosaltres que ho féssim. Jo, per exemple, porto un diagnòstic de salut mental des dels 13 anys i durant molt de temps vaig creure que no podia ni treballar ni estudiar. Bueno, bàsicament, en aquella edat, estudiar. Doncs bé, em va costar molt trobar el valor, però ho vaig fer, vaig estudiar primer una FP i finalment vaig estudiar una carrera. I vaig aconseguir doncs aquesta incapacitat, vaig aconseguir ser capaç de fer-ho. L'aïllament social, la manca d'oportunitats, la baixa autoestima generen sentiments de derrota i desesperança. Més enllà dels símptomes, el diagnòstic es viu com una condena. I és que el pensar que, i sentir que no serem capaços mai d'en sortir-nos-en, doncs ens allunya bastant del que és la recuperació. Acceptar els prejudicis socials, assumir una autoimatge negativa, viure en desesperança, generen autoagressivitat i comportaments autolítics. Hem de pensar que l'esperança de vida de les persones que tenim un trastorn mental és molt més curta, per manca de cura, per exemple tabaquisme, obesitat, i per autolesions, com els intents de suïcidi. Vale. Doncs fins aquí hem vist què és això de l'estigma, com és que una persona pot autoestigmatitzar-se i discriminar-se a si mateixes, de quina manera ens afecten tots aquests prejudicis, com nosaltres mateixos ens acabem fent mal quan incorporem totes aquestes idees negatives. Ara intentarem pensar una mica què fem davant de tot això, què podem fer a nivell individual i a nivell col·lectiu. Començarem primer per fer una petita reflexió, un petit joc, no? Per això us preguntem, no sé si heu vist, no, ara sembla que estan una mica prohibits, no? Que hi hagi animals així, que no sé on estan de moda, però tothom ha vist com pot ser que hi hagi un elefant, un animal tan gran, lligat a un tac de fusta petitó i que no s'escapa. Com pot ser això? Qui ha pensat alguna vegada això? Com un animal tan gran es queda lligat a una corda petita i no s'escapa? Exacte, és això, no? Perquè pensa que ara no pot, perquè està lligat molt de temps, abans no podia, i ja ni tan sols ho intenta. En aquest cas, és perquè els animals, com l'elefant, s'han lligat de petit. I aleshores, com de petit no es podia alliberar, ara que és gran, pensa que tampoc es pot alliberar. I això succeeix. Doncs no només es passa als animals, també es passa a nosaltres. I el trastorn mental és una cosa molt particular, que en un moment determinat, quan un passa un brot, quan passa un episodi de mania o un episodi de depressió, pot ser molt incapacitant. Però aquest moment és un moment concret i sovint arrosseguem la incapacitat o les autolimitacions més enllà del moment en què es trobava malament. Un es pot trobar molt malament amb moltes altres dificultats també de malaltia física. I passa aquest moment i continua la seva vida com sempre.
Quan es trenca una cama, pot passar un temps amb un guix i després el treuen i fa la seva vida. En el cas de salut mental, a vegades arrosseguem les limitacions imposades socialment o autoimposades, tot i que ja ens hagin recuperat dels símptomes. Això és una cosa que hem de tenir molt en compte. Una altra reflexió que sempre fem, no? És que si volem canviar el món, que no hi hagi tanta discriminació, tant d'estigma al món, com podem començar a canviar aquest món? Doncs és això, no? Per canviar el món, primer, cal començar per canviar un mateix, no? Cal començar per adoptar actituds diferents, per començar a fer petites coses a la nostra vida quotidiana, que tenim moltes estratègies i camins a seguir al nostre abast. Què podem fer a nivell individual? Bueno, una cosa que a vegades ens oblidem, no? Que és conservar o recuperar els hàbits més bàsics, de tenir cura d'un mateix, del cos, de la pròpia imatge, intentar mantenir o aconseguir unes certes estructures del temps, unes certes rutines. Qui hem passat per un problema de salut mental sabem que és molt fàcil perdre tot això i després costa molt recuperar-se. Quan un es troba malament, costa les coses més bàsiques i elementals que un fa dia a dia i que semblen que són naturals i que no són pas, com mantenir la higiene personal, com alimentar-se bé, com dormir els horaris que corresponen, tot això es perd. Per això, intentar posar accent, no? Intentar recuperar aquests hàbits, aquestes rutines, aquesta cura d'un mateix, és com bàsic i fonamental per poder sortir-se endavant. Una altra cosa que podem fer a nivell individual per fer front a l'estigma i la discriminació és no fer nosaltres el mateix, no reproduir també discriminació, no tenir prejudicis, ni vers altres persones amb un problema de salut mental, ni vers altres col·lectius que també són discriminats. No continuar amb aquesta lògica de diferència entre nosaltres i ells, en els quals el que és diferent és objecte de discriminació. No reproduir, perquè això, molts col·lectius discriminats també discriminen a altres. Moltes persones que pateixen discriminació discriminen a altres persones també. I prendre consciència d'aquesta lògica de distingir el que és diferent com si fos menys. Una altra cosa que podem fer per fer front a l'estigma i per no enfortir-lo a nivell social és prendre cura del vocabulari, de la manera com parlem. Hi ha moltes maneres en el nostre vocabulari de reproduir estigma. Per exemple, l'ús de termes despectius vers altres col·lectius, hi ha molts d'aquests, no? Maricón, bueno, per exemple. I en el cas nostre, bueno, igual hi ha gent que no li sona tan malament boig, però hi ha un munt d'expressions despectives envers a persones amb un problema de salut mental. Un altre és no utilitzar el nom del diagnòstic com a nom propi, no? Això és una cosa que s'ha de tenir cura també perquè es converteix en un element identitari. Una persona és una persona, pot tenir un trastorn mental, no és un malalt mental. Una persona no és un cancerós, una persona no és un sidós, té càncer, té sida, com pot tenir esquizofrènia, pot tenir una depressió, no és un depressiu. I un altre és l'ús de les expressions d'essència, l'ús del verb ser. L'ús del verb ser fa que la persona s'identifiqui, sigui això del que parla. Un diagnòstic és una guia orientativa per atendre una persona. Un diagnòstic es refereix a això, no? Com dèiem abans, el fet d'una persona, fins i tot tenir un exemple, no? Té VIH positiu i el portarà tota la seva vida, però no és un SIDOS, és una persona que té això. No la defineix com a persona, no és la seva identitat tenir això. I en el cas de salut mental ens oblidem molt sovint d'això. I ens parlem com si fossin l'etiqueta. Què més podem fer a nivell individual? Doncs una cosa que es parla molt i costa bastant de portar a la pràctica, que és desenvolupar l'assertivitat, que és aprendre a expressar les pròpies conviccions, a defensar les nostres idees i drets, a establir els nostres límits, no? Expressar amb firmesa i sense ràbia ni agressivitat, aprendre a dir que no. En el cas de salut mental, quan tot això que parlàvem abans, de que hi ha molta infantilització, de tractar-nos molt com irresponsables, que hi ha molt de paternalisme, doncs guanyar aquest espai d'autonomia, a vegades, sobretot a les persones que comencen quan són més petites, costa molt de recuperar. Doncs, fer aquest aprenentatge, desenvolupar l'assertivitat per a guanyar autonomia, també és una tasca que cal fer. Una altra cosa que podem fer a nivell individual, si volem modificar certes pràctiques de discriminació, és criticar les pràctiques i no les persones que les exerceixen, no?
Si volem que una persona o una institució deixi de comportar-se de certes maneres, cal identificar, diguem, per dir un exemple, no? el paternalisme i no la persona que ho fa. La persona que ho fa a vegades ho fa perquè ho reprodueix perquè li sembla la millor manera d'actuar. Cal criticar el paternalisme i no la persona, per dir un exemple. I no generalitzar, no? Per exemple, no? Un pot criticar certes pràctiques, no sé, per exemple, no? Pot criticar certes pràctiques psiquiàtriques, però no té per què criticar a les persones que exerceixen la psiquiatria. Un, per exemple, una de les crítiques que fa sovint és la sobremedicació que viu molta gent quan passa un ingrés o que està en tractament. Molta gent viu situacions de sobremedicació. Doncs cal criticar en tot cas la pràctica i no, diguem, a la persona que tenim al davant, que és, per exemple, el professional amb què tenim relació. Després també què podem fer a nivell individual i social, no? Una cosa que podem fer i que, bueno, de fet, tots els que estem aquí d'alguna manera ho estem fent, que és apropar-nos a entitats i associacions de persones amb trastorn mental. Per què? Perquè podem rebre i oferir als demés comprensió, ajuda mútua, experiències i necessitats compartides. A vegades, fora del col·lectiu, costa molt a la gent explicar-li, que t'entenguin, parlar sense que la gent, no sé, s'assusti, no? Dones un ensurt quan expliques les situacions, no? El que ha passat quan es passa un brot o coses així. Doncs mirar també que hi ha altres persones que han passat per situacions com la nostra, que s'han pogut recuperar. Mira també que la nostra experiència pot ser vàlida, que li pot servir a altres persones que ara mateix són d'una manera no vingudes al món de la salut mental. Doncs tot això s'ofereix en els espais com aquest, no? En què estem avui, en el món associatiu del propi col·lectiu de salut mental. Una altra cosa que podem fer és el que es diu sortir de l'armari, que vol dir col·lectivament perdre la por al rebuig. No? Col·lectivament visibilitzar-nos, com han fet altres col·lectius en el passat per lluitar contra la discriminació, com el col·lectiu LGBT, no? Del col·lectiu de lèsbic, gay i trans, que fan, per exemple, no sé, la marxa de l'orgull gay i coses d'aquestes, per visibilitzar i veure que no són monstres, que són persones com les restes, i lluitar pels seus drets col·lectivament. Doncs únicament es pot fer això perdent la por a ser identificat com part d'un col·lectiu. Això és una cosa que nosaltres encara, a poc, no? Tenim que assolir. Ho hem començat a fer fa poquet, històricament. Això, per superar la vergonya, acabar amb la por a ser descobert, visibilitzar el col·lectiu, normalitzar el trastorn mental, etc. No? Tenir drets com la resta de la població, això van altres col·lectius que ho han fet, nosaltres estem en aquest procés. Una altra cosa també que dèiem abans, no? Que tant pel rebuig social com per l'anticipació del rebuig que un acostuma a aïllar-se, a perdre vincles d'afectes, d'amistat, a quedar-se tot sol, i que a vegades aquest aïllament fa que empitjorin els símptomes, que tingui moltes dificultats per recuperar-se, doncs aquesta és una altra tasca que cal fer, que és refer la nostra xarxa social o enfortir-la, que no l'ha perdut. Perquè som éssers socials i necessitem dels afectes del demés, necessitem relacionar-nos per sentir-nos bé, necessitem la mirada positiva que ens aporta l'altre. Bàsicament és això, no? Si han perdut, hi ha persones que quan hem viscut una situació d'un ingrés, una situació de trobar-nos malament, i a vegades costa recuperar-se, trigues alguns anys, quan te n'adones te trobes tot sol, has perdut amistat, has perdut parelles, doncs això és una tasca amb la que s'ha de treballar i tenint en compte que sense una xarxa social propera d'afectes és molt difícil sortir-se endavant. Què més podem fer? Doncs això que diu la paraula aquesta que sona una mica estranya, no? Perquè és un neologisme, que és empoderar-se, no? Empoderar-nos és recuperar el valor de la pròpia veu, tornar a prendre decisions, exercir la ciutadania activa, tornar a ser ciutadans de ple dret. Aquesta tasca, no? Per exemple, en el món associatiu, en el món de lluitar pels nostres drets, empoderar-se, tornar a participar en les decisions, per recuperar autonomia sobre un mateix i per enfortir-se com a col·lectiu. Això és una altra cosa bàsica, no? Què més podem fer a nivell social? Organitzar-nos per la defensa dels nostres drets, com han fet altres col·lectius abans. Això per nosaltres ha de ser un model. Tenir el recolzament i la força del grup ens permet això, no? Tenir la representació en primera persona de les institucions i administracions públiques, que nosaltres històricament tenim aquest buit, no? Que les pròpies persones afectades proposen un model. La ONCE, mireu tot el que ha aconseguit el col·lectiu de persones cegues, no? A partir de tenir institucions fortes que poden incidir en les polítiques públiques, que poden incidir en les decisions que es prenen.
doncs el col·lectiu de salut mental fins fa molt poquet no es organitzaven, no defensaven en primera persona els nostres drets, no participaven en les diferents institucions o instàncies de l'administració en on es prenen les decisions sobre les polítiques sanitàries de salut mental. No hem tingut espai, no hem sigut escoltats. Aquest buit l'havien pres els professionals, els familiars, perquè era un buit. Doncs això és una altra tasca també, en bona mesura pendent, que a poc s'intenta omplir. Doncs això, una altra cosa que podem fer, és el que estem fent avui aquí, és enfortir el moviment associatiu, fent que les entitats que ens representen en primera persona puguin créixer, tinguin més força i més ressò. Com? Afegint-nos a una entitat, ajudant a difondre els seus objectius, creant vincles i projectes compartits amb altres entitats. Bàsicament això és el que volíem compartir avui.